242 milions d'euros és l'inversió que preveu el govern espanyol en les infraestructures de la demarcació de Tarragona. Destaquen els 15,3 milions d'euros que es volen destinar a l'A27 per realitzar el tram que va des de la variant de Valls fins a Montblanc, amb la realització del túnel del Coll de l'Illa. De fet, els treballs previs per començar a perforar la muntanya han de començar abans d'acabar el mes de febrer. No abans de finals de febrer, segurament s'iniciaran pròpiament les obres d'alguna manera que s'han modificat i, per tant, hi ha una sèrie d'actuacions a banda i banda del que ha de ser el túnel i després, una vegada ja l'empresa tingui tota la maquinària, els equips humans, part dels que ja estan treballant, per a poder iniciar l'obra del túnel s'iniciarà. En matèria ferroviària, el govern espanyol invertirà 60 milions d'euros per al corredor del Mediterrani, a banda dels més de 23,5 milions per les obres d'adequació de l'ample europeu en diversos trams, el conegut com a tercer fil. Al port de Tarragona s'invertiran gairebé 25 milions d'euros. Destaca la urbanització del moll de la Química, on s'hi destinaran 2 milions. L'aeroport rebrà 4,5 milions d'euros per construir una nova terminal d'embarcaments. Al Museu Arqueològic de Tarragona de la plaça del Rei s'hi destinaran 1,8 milions d'euros per poder continuar amb la seva rehabilitació. El subdelegat destaca que les inversions previstes per la demarcació es troben per sobre del pes que té el territori al total de Catalunya. A banda, Sabater també ha volgut destacar que aquests comptes generals suposen a banda diverses millores socials, com la revalorització de les pensions, l'augment del salari mínim o la recuperació del subsidi per a les persones majors de 52 anys que es troben a l'atur. Donar un impuls decidit a l'economia del país i alhora de, sobretot, garantir la continuïtat i la millora de les prestacions socials en el que venim a anomenar l'estat del benestar. El subdelegat no entendria que els comptes no s'aprovessin, és per això que ha demanat un acte de compromís a tots els partits, perquè no s'hagin de prorrogar els comptes del Partit Popular. Per Sabater, això seria una mala notícia per les inversions i l'estat del benestar a la demarcació de Tarragona.